Com anem? Ja veieu, avui toca esperar que plogui. Està tronant fa molta estona, però això no ens tira enrere per sortir a veure com està l'hortet. Veieu aquest camp de carbasses? Ens ha ocupat els 4 bancals d'aquesta terrassa i entremig hi tenim enciams, tomaqueres, fins i tot cols de cara a la següent temporada. Per allà tenim albergínies, pebrots. I direu, ostres, no, potser no és la millor idea, no? Una carbassa que s'expandeix tant, que ho ocupa tot. I realment us diré que no les vaig plantar, ni tan sols les vaig sembrar. Van sortir soles perquè jo quan menjo carbassa, les llavors les llenço al compost, primer al bokashi i després a la pila de compost que tingui a darrere. I, doncs clar, com que no és un compost calent, que crema les llavors, que això es fa, el compost calent es fa sobretot per matar, diguéssim, per eliminar les llavors d'herbes i que no surtin herbes a l'hort perquè les estàs sembrant tu. Jo el que vaig fer va ser decidir llançar les llavors tal qual i que si alguna carbassera volia sortir amb aquella llavor que es va colar al compost, que no es va descomposar, doncs que surti. Què passa? Que em van sortir moltíssimes i em vaig haver de treure alguna, però tot i així s'ha omplert aquí, cau cap a baix, d'aquí dalt n'hi ha una altra que està preciosa. O sigui, al final tindrem una collita de carbasses molt generosa. Però això no treu que estiguem cultivant altres coses. De fet, allà les tomaqueres estan creixent per dalt, van traient el cap i hem d'anar tallant algunes fulles que tapen els enciams o el que sigui. La reflexió que volia fer és que a vegades abraçar una miqueta més el caos i no voler-ho tenir tot tan controlat ens dona regals. I aquí realment tindrem el regal d'una collita molt generosa perquè està ple de carbasses gegants sense haver-ho planificat. I tot i així no deixarem de tindre altres cultius que ja estem collint. Hi ha aromàtiques, hi ha també porros, cebes i fins i tot les cols. Dius, aquestes fulles que algú podria pensar no, és que t'ocuparan tot i no et creixerà res. No, clar, si estic a sobre gestionant-ho i vaig obrint alguns espais perquè entri la llum, realment aquestes fulles el que fan és mantenir la humitat i crear una ombra dintre d'aquestes terrasses que és molt beneficiosa. I al final, doncs, per deixar pas a que aquest caos, no? Això, no tenir el control, deixar anar el control una mica i veure què passa, doncs hem creat un sistema nou en el que les carbasses estan protegint el terra i hi ha una de fauna aquí, aixeques 4 fulles i surten, hi ha engardaixos, surt de tot. I res, tot era per compartir la reflexió aquesta de que l'hort és un sistema viu i podem tindre-ho tot quadriculat i tot programat i pot sortir molt bé, però a vegades si deixem que faci que la vida s'expandeixi cap on vol i estem allà per assegurar-nos les collites i tal, doncs tenim sorpreses precioses. Clar, fins i tot aquestes flors, les mascle, estan boníssimes. Mentre no tinguin bitxets, així fregidetes, boníssim. Clar, n'hi ha tantes que en podem collir alguna. I a vosaltres, què us passa això de que surtin cultius sense haver-los sembrat? Apa, doncs, fins la propera.